Recordes que havia dit que el classicisme està dividit en dues etapes? Des del 1710 fins al 1770 i del 1770 fins al 1810, més o menys. Doncs de la primera part no vaig explicar-te res, o almenys quasi res, ni de la música vocal, instrumental, religiosa o profana, que és el que em dona tot el curs, i tot això. En el vídeo anterior ja tens explicats els estils de la primera part del classicisme, i en això ja prou. Ara anem a la segona part, al classicisme ple. En el vídeo anterior m'havia passat tota la part del context social parlant de com al segle XVIII se creen tantíssims sistemes en Europa, i ara vaig a concretar-te els avanços musicals tècnics que sorgeixen. En primer lloc apareixen les indicacions de tempo sense número i amb mots italians: lento, adagio, andante, moderato, allegro i allegretto, fet que permet interpretar les partitures de forma més exacta que al barroc. A més, Cristòfori va inventar un instrument que es deia clavicèmbalo col forte e piano, que a diferència del clavecí permetia tocar sons forts, forte, i fluixos, piano, i que amb el temps passa a anomenar-se fortepiano i ja finalment piano. ¡Qué casualidad! Sí senyor, en esta època naix el piano. Per cert, en les primeres edicions de partitures de piano es poden veure les lletres F i P als pentagrames, que indiquen quan s'ha de tocar forte o fort i quan fluix, piano. Què passa? Doncs que aquestes indicacions agradaren i, a més del piano, es començaren a posar de moda en les partitures d'orquestra. Això vol dir que al barroc no s'indicava la dinàmica? Yo creo que no. I parlant d'orquestra, a l'orquestra li passen dues coses, i és que la figura del director substitueix la del clavecí, perquè així es pot dirigir millor la música, i entra un nou instrument en la seva formació, el clarinet. I per últim, les orquestes sonen millor perquè els mestres luthiers havien millorat la qualitat de manufactura dels instruments i sobretot els de vent. Bravo, sí señor. Estos avanços són fàcils d'observar. Hasta aquí sencillo, ningún problema. És fàcil veure P's i F's en partitures, i veure instruments nous i instruments que falten, i veure directors o no. Però tot això no acaba ahí. En el segle XVIII sorgeixen altres sistemes que afecten directament a la composició, a la forma de composar, a la música en ella mateixa. I això és el que vaig explicar-te en el següent punt. Per entendre la música del classicisme, la música clàssica, s'ha d'entendre primer la forma sonata. Ja havia parlat de la sonata en els vídeos del barroc, però en el classicisme no té res a veure. En el classicisme ho és tot. Intentar entendre la música del segle XVIII sense entendre la forma sonata és com intentar entendre la física sense entendre les matemàtiques, com intentar entendre la mar sense saber què és l'aigua, com intentar fer una tortilla sense saber lo que és un ou. M'explique. La forma sonata és un conjunt de moviments de 3 a 6 minuts cadascun. El primer moviment s'anomena forma sonata. Pero vamos a ver, ¿que somos tontos o qué? Sí, ja sé, la terminologia és la mateixa per a contenint i contingut, però jo què vols que faça? És així i punto, no li pegues més voltes. La forma sonata, el contingut, consisteix en fer un o diversos temes en una tonalitat, el que anomenem bloc temàtic A, un pont o transició en la que es modula de tonalitat, un o diversos temes en la nova tonalitat, el que anomenem bloc temàtic B, i una coda. Tot això s'anomena exposició i es repeteix. Després hi ha un desenvolupament en el que tots o alguns dels temes de l'exposició es treballen. Com es treballen? Doncs s'estiren com un xicle, o es fragmenten i es repeteixen, o apareixen igual però amb la tonalitat canviada. I per últim hi ha una reexposició que repeteix el principi exactament igual. El segon moviment sol ser un adagio molt dolcet i molt cantat, que té de 3 a 5 seccions, en les que hi ha 2 blocs temàtics, un A i un B, amb un o diversos temes cadascun. El nombre de seccions varia depenent de la peça i del compositor. El tercer moviment es diu minueto i té la següent forma. Primer, el minuet pròpiament dit. Sí, ja veuràs que molts noms es repeteixen. Que té un tema A, que es repeteix, un tema B
i un tema A que es repeteixen tots dos, el trio, que és un tema C que es repeteix, un tema D i un tema C que es repeteixen igual que el minuet, i per últim el mateix minuet, A, B, A, sense repetir. I per últim, el quart moviment és un rondó, que té un tema A, un B, es repeteix l'A, després un C, torna l'A, després un D, torna l'A, i així fins que el compositor es queda sense idees. Però no, normalment arriben fins la D. ¡Estupendo! Veus com de racional és tot? Sí, tiene razón. Haydn, per exemple, sí que feia formes sonata amb 4 moviments, però Mozart preferia fer-ne de 3. Si se'n feien de 3, es podia sacrificar el minuet, o, ja que estaven, canviar l'adagio per un tema i variacions. Recorda que un tema i variacions consisteix en anar canviant una melodia de manera que es pugui reconèixer. I ara que ja s'ha entès la forma sonata, vas a entendre la música del segle XVIII. Esta forma s'aplica a tot. Estic una mica cagat. Vols fer una sinfonia per a una orquestra? Pues ala, forma sonata. Vols fer una sinfonia per a únicament una orquestra de corda? Toma forma sonata. Vols fer un quartet de corda per a música de cambra? Més sonata. I un trio violoncel, violí, piano? I un duo violí-piano? I un duo violí-violoncel? Toma sonata està per les orelles. Vols fer una obra per a piano solo? Pues toma, forma sonata. De fet, el número de sonates per a piano d'aquesta època és tan gran que dir obra per a piano solo és quasi com dir sonata, exceptuant algunes danses, minuets o exercicis per a practicar. O siga, que la música de piano solo són sonates de piano, fetes amb la forma sonata, de la qual el primer moviment es diu sonata. Me'n vaig ja, no vull saber res. És una mica lío. Els clàssics eren uns panteres per a crear sistemes, però per a posar noms a les coses no tenien massa gràcia. Si ja veus, a la màquina que va inventar Newcomen li diuen màquina de Newcomen, i la sonata número 14 de Mozart s'anomena sonata número 14 de Mozart. Si jo la lògica no la discutisc, la defenc. Lo que és la capacitat de màrqueting ja menys. Sí, tiene razón. Ara, també cal assenyalar que existeixen peces que no segueixen la forma sonata. Hi ha temes i variacions, o minuets solts, danses, per exemple, que poden ser per a piano o orquestra, que normalment segueixen la forma minuet, però que tampoc és que siguin massa importants. No sé, bé, la gent ballava. O les serenates, que són conjunts de peces lliures que segueixen totes les formes que he explicat segons l'ordre que decideix el compositor. Esta sona una mica caòtica i arbitrària, no? Precisament, les serenates estaven pensades per a ser música de fons en vediades cortesanes o burgueses, i així que tampoc importava massa la forma i l'exactitud. Una fiesta de la leche, vamos. I ara parlem de tècnica. Tota la música que he anomenat, sinfonies, serenates, quartets, trios, duos, piano solo, ja no hi ha una textura principal com sí que passava al Renaixement o al Barroc. En el Renaixement, contrapunt o polifonia sempre. El Barroc, principalment melodies acompanyades, i després en la música instrumental també hi havia contrapunts i homofonia, que era quan totes les veus anaven juntes. Però ara, per exemple, en 16 compassos, la música pot fer una melodia acompanyada, un contrapunt i un fragment homofònic, o un fragment d'acompanyament o totes les melodies en la mateixa veu. Aquí hay nivel. Per cert, sorgeix una fórmula d'acompanyament que vertebra tota la música d'este segle, com el ritme de reggaeton en els nostres dies, el baix alberti, que consisteix en arpeggiar les notes d'un acord de diverses formes. Tots els recursos que ha donat la història de la música ara es condensen més. Això sí, amb la norma que tot soni elegant i comprensible. Fixa't i veuràs la forma i les diferents textures en aquesta sonata.
Fins aquí t'he explicat la música instrumental, que és la més important del classicisme. Per a què ens anem a enganyar? Que sí, claro que sí. La música pura, sense lletra, ni ball, ni res. Però la música vocal també té el seu prestigi. S'ha de començar dient que en aquesta època les corals ja són mixtes, ja estan formades per homes i per dones, però parlar de música vocal en el segle XVIII no és parlar de corals, és parlar d'òpera principalment, i les dones en el classicisme canten en l'òpera ja amb normalitat. I en Europa hi ha 3 tipus d'òpera. En primer lloc, l'òpera bufa que havia nascut a Nàpols es va estendre per tota Europa. El nom genèric per a Europa és òpera còmica, perquè en cada país es diu d'una manera. Era un gènere per a classes mitjanes basada en el realisme, el nacionalisme, el gust per la sàtira, la burla de les classes socials baixes o altes, o siga, de totes les que no eren ells mateixos. Ara, recordes l'òpera francesa que havia impulsat Lully, que havia estat el promotor, convertint-la en l'òpera ballet i fent odes al rei amb temes sobre l'amor o l'actualitat? Pues els francesos segueixen en aquests rotllos allà en Versalles en el seu món. I per últim, l'òpera italiana tenia la seva seu en Nàpols i Roma, però es va estendre a Londres, Viena i Centre-Europa. I això vol dir que en Londres, Viena i Centre-Europa els inglesos i els alemanys escrivien en italià? Pues sí. En l'òpera italiana, la historieta, el teatre, el drama, l'evolució dels personatges i els seus arcs no era el més important. Allò era tot una pavoneria per als cantants de torn. Els cantants es demoraven en les paraules claus per a lluir-se més i tornaven boig al director i a l'orquestra. El director suprimia o afegia àries segons el gust dels cantants. De vegades, l'orquestra havia d'allargar alguns passatges instrumentals per a que descansaren. Mira, Un desastre, che! Compositors importants: Pergolesi, Hasse, Piccini, Vivaldi i més tard Salieri i Mozart. Mozart Un aplauso para este hombre. és un compositor que es va criar en la tradició italiana, però va estudiar música de molts llocs d'Europa i personalment ell li donava molta importància a la seva música i no volia que les seues òperes fossin una pavoneria per a cantants com les italianes. Ell defensava que el text havia de subordinar-se a la música, s'implicava en la creació dels personatges i va crear una òpera en alemany, La flauta màgica. Destaca Les bodes de Figaro, Don Giovanni, Così fan tutte i La flauta màgica. Der Vogelfänger bin ich ja stets lustig, heißer Hopsasa. Ich Vogelfänger bin bekannt, bei alt und jung im ganzen Land. Weiß mit dem Glockenumzug in uns mich aufs Pfeifen zu verstehen. Bueno, recordes que cap al final del Renaixement l'Església havia prohibit els instruments al Concili de Trento i al barroc quasi no es composaven misses catòliques? Doncs ara l'Església se ho pensa millor i diu: bueno, va, anem a deixar entrar els músics, i en el fons són bones persones. I deixen entrar orquestes. Del classicisme ens queden misses que són autèntiques obres mestres, de Haydn, de Mozart, de Gluck. Mozart va escriure algunes misses que són una passada, però hi ha una que s'ha quedat per a la eternitat. La missa de Rèquiem en re menor. Un Rèquiem és una missa per a difunts, per a un soterrament. La història que hi ha al respecte de la creació d'aquesta missa és misteriosa i una miqueta malrotllera. Investiga la història que hi ha al respecte i guanya un 0,5 en la part d'història de la música.